Esborles cobert de blanc. Així se l'han trobat els residents avui de matí quan s'han despert. Una calabruixada intensa ha esclatat a les 7 del matí en aquest municipi. A Puigpunyent i Bunyola també hi ha hagut plogudes fortes. Pareixia que caien les estolades. Jo estava a la terrassa, trons i llans i calabruix i aigua i molt de tot. El mateix temps que feia l'aigua, llavors s'ha posat a fer aquesta calabruixada i encara millor, per les voreres i tot, però en si ven. La temperatura baixa de 6,5 graus al dematí ha permès que el gel es conservés durant hores. D'en fora, part de la serra de Tramuntana pareixia nevada, però era calabruix. Avui les plogudes a Mallorca han estat fortes, però més localitzades. S'han format arcs de Sant Martí, com aquest, molt visible des de Palma. Menorca s'ha aixecat amb sol i la mà en calma. Els ports de l'illa han recuperat la normalitat amb la reobertura del dit de Ciutadella a les 6 del matí. D'haver-se al migdia, plogudes intenses però breus, que han agafat desprevinguts els que havien sortit de casa seva sense paraigües. Això tenia que vindre. El temps que tenien tan bo, això tenia que arribar. I ara, ahora que viniera el tiempo frío de repente, que hemos pasado un calor muy bochornoso, ¿verdad? Que en Menorca siempre hace buen tiempo, pero bueno, cuando nos toca esto lo tenemos que pasar. I a Formentera, l'aigua que ha caigut a les darreres hores ha estat molt ben rebuda pels pagesos de l'illa. Perquè ara moltes de trossos que estan preparats ja per sembrar, que suposo ara quan estigui de sol ja començarà a sembrar i a preparar. Ara esperen que hi hagi més precipitacions per compensar-ne la falta d'aquest any i que han convertit el 2014 en un dels anys més secs de les dues dècades darreres.